Jo sóc Enric Esquer. Em dic Martina. Hola, sóc el Jerry. Soc la Nadine Romero. Soc màquina d'Es, Esmel. Hola, sóc el Jerry. Doncs jo sóc la Paquita Blanc. Hola, sóc el Jerry. I jo sóc l'altaveu. Per què parles i quin repte em porta? Avui m'acompanyaràs a conèixer la Magda. Vale, aquests dos som nosaltres. Sí, estem molt guapos. Sí, i més amb les orelletes aquestes que ens hem posat. Sap què és les xarxes socials? Ai, perdó. Sap el que és? A veure. Mòbil, què en penses del mòbil? Ara, home, dic-ho més bé, que amb aquestes paraules tècniques modernes ja no m'hi entenc. Un instrument a la mà que pot fer coses que tu no sabies i no aprofitar-les és fatal. Poso una mica d'aquí. No li havia passat. Ah, veus, sempre s'aprèn alguna cosa de les persones grans. Pues allà representa que si tu fiques com ets i fas coses, doncs també tens com, serien com aplausos. Vostè triomfaria, Aquest any i mig que hem estat sense poder fer contacte humà hem tingut sort d'aquestes tecnologies. Amb lo guapa que és vostè i amb lo bé que recita... Ai, calla, que sortiré més jove encara. Un altre dia repetim i fem més TikToks. Que el meu fill, que abans tenia 16 anys, ara en té 18 i ara ja passa una mica més de temps. També em va dir que no, literalment, que em prohibia fer-me de TikTok. Jo t'hi espero. Veure'm ballar